Vale, doncs anem a fer els trials del Beowulf, que m'agrada, junt amb l'Squiggly, crec que molarà per començar a jugar, res més. Per començar, sé que això és l'LP. Uf, vale. Ahà. D'acord. A veure, i què necessito? L'Sprint. Sprint SMP. A veure, anem a mirar la llista de comandos. Ah, vale, Wolf Shot i Wolf Press Slam, vale, a veure. No, joder. Wolf Press Slam. Vale, sí, vale. Ah, com salta, no? Anda! Ostres, serà difícil, eh? Val, val, val! És això, tal qual. Bé, anem a provar i sobre la marxa traiem. Ah, sí? Sí, sí. Sí que funciona, o sigui, a veure això. Wolfshock. Ah, anda, Boyuelo. Què és això? Vale. I això es queda aquí i s'apreta què? Vale, i el Wolf Press Slam és això. No era el Press Slam, però mola més. Ai, a veure, Sprint. Aquest sí que és el Press Slam, bien. Bé, bé, bé. El primer el tenim. Hòstia, que va més ràpid, no? I el Gigantic Arm? Gigantic Arm... Vale. A veure... Estic massa acostumat a fer altres tipus de... AMP! Sí! Vale, perfecte. Mola un montón. Vale, això sabem el que és, que estirà S... Què és intoquer? Sí, és fer el mateix, aquest intoquer... No pie, no? Bueno, clar, el millor canvia, no? Vale. Reserteja. ¡Ándale! ¡Anda! ¡Que cambia las propiedades! ¿Y el Air Wolf? ¿Qué es? ¿El look que acabo de hacer? Vale, no. No era, no era eso. Curiosidad. ¡No, al revés! Vale, funciona. ¡Al revés! Si es que es facilísimo. ¡Ah! ¡Sí! ¡Sí! ¡Le fed! No sé qué tal el Wolf. ¡Ah, es un HP! Vale, vale. Ahora sí. Perfecta. Es muy divertida que no, ¿eh?
Ja, vols que faci... Vols que faci primer Gigantic Art? No sé quan vols que ho faci. Ahí. Pues tiene una miqueta más, ¿sabes? Vale. Es asequible, en serio. Aquest no es para mí. A ver, se le dejó. A ver, una lección más que abandonan. ¿Ah? Solte de 5, o sea, estaba mal la última. Solte en 4. ¿Ah? Le va a hacer la última, que me parece muy raro. Estic sofrint ara mateix. Sí! Hòstia! Hostia. Tots els del Beowulf. Perfecte.